Isidre Nonell té la seva obra molt identificada amb el tema de les gitanes. És un tema de marginació molt típic dels que ell va fer des dels últims anys del segle XIX, que ja els va fer a l'època en què ell vivia a París i que ja els va exposar a París, però és a partir de 1902 que comença a fer les exposicions de pintures de gitanes a Barcelona i que va ser un gran impacte que va canviar, de certa manera, el panorama de l'evolució de la pintura catalana del moment. La peça que hi ha aquí a la col·lecció Batlló no és un oli, és un dibuix en color d'aquesta temàtica i està datada més o menys en aquest moment, de 1902, en què ell comença durant bastants anys amb una temàtica de gitanes pràcticament exclusiva. O sigui, durant molt temps ell majoritàriament està fent gitanes, deixa de fer paisatge, deixa de fer altre tipus de figures, el retrat masculí és testimonial, molt pocs, i quasi sempre són figures de gitanes fins a 1907, 1908. Aquesta és una gitana important de la sèrie dels dibuixos, de cos sencer, una gitana que està dreta i que és molt característica d'aquest canvi de l'Isidre Nonell, que el farà ser una de les figures més representatives del que jo en dic el postmodernisme català.